Per tant, aquí insisteixo, quasi bé li veig més problemes a l'àmbit de la capacitat organitzada de poder tirar endavant el sistema que no pas els recursos disponibles. Tot i que, insisteixo, pot haver-hi problemes de recursos, però, per exemple, aquest any, un cert ralentiment, alguns operadors privats o del tercer sector que conec, que tenen limitades capacitats d'actuació, i alguns organismes públics estan dient que ja els hi va bé un any de respirar i de poder acabar d'ordenar, poder acabar de saber com es fa un plec de condicions tècniques, poder acabar d'organitzar els concursos i poder acabar d'administrar una mica la parada abans de sortir al carrer a doblar la producció, a triplicar-la o augmentar-la un 50%, perquè les capacitats són les que són. I a més, els que ens hem ficat tots sabem que un concurs no es treu en 15 dies. Fer un bon plec i treure el concurs, convocar-lo, adjudicar-lo i posar en marxa el sistema són entre 6 i 8 mesos. Per tant, aquests processos no permeten anar-se a les grans velocitats. Per tant, des d'aquest punt de vista, insisteixo, la conclusió d'això, la reflexió sobre la despesa, sobre els recursos, em preocupa menys que la capacitat de gestionar-los adequadament. Segona reflexió i última, el tema de la conjuntura. O sigui, efectivament, aquí hi ha una variable que està florant aquests últims mesos amb una virulència tremenda, que és la que en aquest moment fa dubtar molt de tot. Que és fins a quin punt la caiguda de recursos serà més forta del que podia ser previsible fa uns quants mesos. Hi ha algun país que ja està parlant de reduir salaris públics el 25% de cop. Fer caigudes de salari públic de funcionaris del 25% durant 2 anys. Estem parlant d'aquestes coses. Això ja són paraules que estan fora del nostre escenari mental, almenys en el moment actual. Espero que aquí no arribem a parlar mai d'aquestes coses, però en aquest moment se n'està parlant. I no fora d'Europa. No de tots els països, però Irlanda està patint molt, Islàndia ja està en quiebre, i comença a haver algunes situacions als països de l'est que no fan gaire gràcia. És veritat que estem davant d'una bèstia una mica desconeguda, exactament fins a quin punt arribarà a poder ser greu o no, diguem-ne. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que aquí sí que la crisi és sorprenent. Haver passat 31 de desembre de 2007, 23.000 milions de superàvit, 31 de desembre de 2008, 30.000 milions de dèficit. És un passat del 2,4 el 3,1 per sota. Aquesta caiguda és pitjor que la del 92. La caiguda més fa el 92, la caiguda va ser el 4 i pico. 1.000 llocs de treball al dia. S'estan perdent 1.000 llocs de treball al dia a Catalunya. Per tant, aquí sí que hi ha una incògnita que aquesta és molt difícil de poder avaluar. El tema del dèficit fiscal català, evidentment és un tema que està a l'agenda i que no acabem de desempallegar d'una vegada i la cosa comença a ser neguitejant. Això pot fer que aquest punt de partida econòmic en solvent pugui tenir alguns dubtes. De tota manera, tornaré a l'optimisme afirmant que jo crec que el volum de diners necessaris pel tema de serveis socials no és comparable amb altres dimensions. Per exemple, el cost de la llei de dependència és aproximadament una quarta part del dèficit d'aquest any. Em sembla que eren 15.000 milions aproximadament. El cost del desplegament del tresor públic seria un 50.000 milions de dèficit. I no estem parlant de l'escala de xifres que pugui ser definitivament dolenta. I en segon lloc, jo crec que si algunes prioritats hi haurà en aquests anys o en aquests mesos de dificultat seran precisament inversió pública i probablement atenció a les situacions de dependència i de més risc social. Per tant, probablement la primera retallada no serà en aquest sector. I abans que hi haurà altres coses que no van les que estan previstes en aquest sector, com ja s'ha demostrat en aquest primer any. Hi ha hagut retallada, però moderada. O sigui, aquí no hi ha hagut pèrdua de recursos, sinó hi ha hagut menys creixement. Hi ha llocs que ja han fotut una castanya bastant més sonada, diguem-ne, que la cosa tocada del Departament d'Acció Social i Ciutadania i que sembla lògic. Per tant, aquí també sí que cerca en aquest moment còmic és una mica difícil d'esbrinar. Quan estem en un escenari de crisi econòmica molt estrany, molt poc. Un sistema financer estigui trompollant, aquesta afirmació que el model de producció, almenys en el cas espanyol, no es recuperarà en les mateixes condicions i que potser sortirem del forat el 2013 o el 2012, però no serà el mateix model econòmic, perquè la construcció haurà desaparegut com a motor, perquè l'automòbil haurà
sistemes de producció del motor, que caldrà substituir sistemes produïts per uns altres, i tota aquesta cosa és una cosa complicada, no sé com ens pot afectar. Jo crec que ens pot afectar menys del que podria semblar o del que pot afectar altres sectors. I una última reflexió, que aquesta sí que aquests dies, aquesta ja és molt recent, que és que això que és una reflexió que faig en veu alta i que poso en consideració, és que el que sí que es pot produir en el sector és un desplaçament de prioritats. Jo crec que ja s'està produint. Jo crec que potser haurem de fer l'exercici mental de que la prioritat deixi de ser la dependència i la llei de serveis socials perquè passi a la pobresa. O sigui, les situacions límit des del punt de vista econòmic. I això em sembla que està passant ja i a molta velocitat. D'aquí 4 dies ens trobarem que la gent no anirà als serveis socials a demanar atenció a la dependència, sinó que anirà a dir d'anar que li paguen lloguer. No d'aquí 4 dies, ja fa 4 dies que ja ha començat a passar. O sigui, per tant, aquí sí que pot haver-hi un desplaçament de la prioritat pel sistema, que el que ens comporti la crisi és haver de tornar a posar en primer pla un tipus d'atenció que no estigui tan orientada cap al que estava orientada en aquests moments de desplegament del sistema, on es focalitzava molt la família i l'atenció a la dependència, sinó que hem de tornar a cobrir les situacions de pobresa. A més a més, parlo de pobresa oberta i explícitament, perquè aquí, amb això que veurem la reflexió, hi ha un tema que em fa patir una mica, i ho hem discutit al curs de serveis socials, i em sembla que aquí hi ha algun petit rescabó ideològic que caldria resoldre. Sembla ser, o la gent diu, que en aquest moment les cues a l'atenció primària ja no són per dependències, no són per recursos. Alguns estan dient no em donis servei domiciliari, dona'm diners, perquè com que tinc dos aturats a casa ja no necessito la persona, sinó que prefereixo els diners perquè ja em quedaré jo a casa a cuidar la persona gran perquè m'han despedit. Per tant, comença a haver-hi uns trastocaments des del punt de vista de la demanda social, que jo crec que caldria ser molt àgil des del punt de vista dels poders públics per reaccionar molt de pressa davant d'aquesta circumstància i veure exactament quina reacció toca tenir i de quina manera cal afrontar aquesta situació, perquè a més la velocitat d'aquesta història és molt ràpida, no t'ho dones compte, i d'un dia per l'altre s'estan modificant les condicions de vida de la gent molt ràpida. Per tant, en aquest sentit, a mi em sembla que aquest podria ser un tema que caldrés incorporar molt ràpidament, fins i tot a costa de potser de ralentir el desplegament del tema de la dependència i fins i tot d'altres aspectes de les serveis socials, i tornar a recuperar les prestacions monetàries i evitar desnonaments i evitar situacions de risc i de pèrdua del domicili, de pèrdua de l'estructura familiar, etc. El domicili sense cap ingrés, per tant que calgui començar a pensar en rentes mínimes bàsiques de suport, etc. Jo aquest sí que em sembla un tema que pot afectar més que no pas el dels recursos pròpiament dins. Seria un tema que posaria sobre la taula. I això ho deixo acompanyar-lo amb una certa reflexió que m'he fet aquests dies, que és que aquesta és molt filosòfica i no ideològica, és que jo crec que el sector de serveis socials hauria de començar a reconciliar-se amb si mateix amb l'assumpte de la pobresa. I la impressió que durant uns anys, justament perquè érem un sector molt subsidiari, molt marginal, molt orientat a les classes, a les poblacions marginals, hi ha hagut un esforç per reclamar una certa normalitat, per reclamar-se com un sistema que també atén la no pobresa, que també atén les classes mitges, que també atén el conjunt de la població. Hi ha hagut una certa tendència a dir no som només els dels pobres, també som els de la ciutadania normal, fins al punt que hi ha hagut una certa tendència a evitar utilitzar la paraula pobresa i a començar a trobar maneres de dir-ho que no siguin tan agressives i perquè no ens confonguin amb que som els de la beneficència.